Nosaltres ho vam retirar perquè legalment no calia posar-ho en el POM. Ho vam voler posar en el POM perquè fos una cosa transparent, no hi havia cap mena d'afany d'amagar. No es va presentar a exposició pública perquè no calia fer-ho i no ho vam fer-ho. Com que s'ha de fer tant si està en el POM com si no està en un pla especial que hi va a exposició pública, doncs vam pensar de fer-ho així. Va aixecar tant moviment mediàtic perquè hi ha algun propietari proper a la planta, aquesta si s'ubiquen aquí, que no li agradava i va haver-hi un moviment important, i de cara a no condicionar que hi hagués una esmena contra el POM que afectés la seva implantació, i després s'havia de fer el mateix procediment encara que sigui de pla especial, encara que s'aprovés el POM, vam decidir que el millor, parlant amb la Comissió d'Urbanisme, amb el president de la Comissió d'Urbanisme, que era millor deixar-ho fora i després tramitar aquest pla especial per ubicar aquesta planta de runes en aquell lloc que nosaltres hem pensat, junt amb els tècnics que van elaborar el POM, tant en Claperols com en Mauro Mas, o si entre tots trobem una ubicació millor, doncs no està tancat, perquè encara que hagués sortit el POM també haguéssim pogut canviar l'ubicació. El que sí tenim clar és que la volem mantenir aquesta activitat que hi és al poble, i més endavant doncs plantejarem aquest pla especial en aquest àmbit o en l'àmbit que consensuem, si és que el trobem i n'hi ha un de millor. A vostè li sembla, per tant, que s'acabarà fent aquesta planta en aquest lloc o en un altre lloc? La nostra idea és que sí. Quan diu que va fer una aposta de 8 anys, què vol dir, que no es tornarà a presentar? Si les circumstàncies no canvien, no. Jo soc fer els projectes a mig termini i el meu projecte era de 8 anys. Jo crec que l'he complert, queda encara un any perquè ha de complir coses i haurà passat la meva època a l'Ajuntament de Taradell. Home, no es pot dir mai que no perquè poden haver circumstàncies excepcionals, jo què sé, que no pogués continuar l'alcalde i jo què sé, serien emergències, diguéssim, que no crec que passin i espero que no passin, i per tant hauré acabat aquests 8 anys a l'Ajuntament de Taradell, sí.